Bueno, el projecte de la Falla als Somnis és un projecte on es diu Amunt i Avall, però realment és un poc els tres estats que tenim en la nostra vida habitualment, per exemple, el relax, la tensió i l'equilibri. És un poc la ironia perquè els dos primers estats ens porten al tercer, que és el que estem més temps, perquè estem en equilibri per no caure una altra vegada en un costat o en un altre. I llavors és un poc la vida de nosaltres. Esta falla està feta tot amb material reciclat, és a dir, també, fins i tot el paper que formen els ninots és un paper reciclat. Està dins del projecte de Falles Innovadores. És un projecte que no en som molta gent, però bueno, estem, diguem, la gent més jove i més arriscada estem en este tipus de falles. Esta falla està dins d'un projecte que són les Falles Innovadores de la ciutat, que és on estem, diguem, una part de la gent jove o ja adulta que apostem per una altra estètica dins del món de les falles, fugint d'aquesta estètica més convencional o més tradicional, i nosaltres busquem una altra estètica per a les falles, sense perdre aquest esperit de la falla, que és la ironia, passar-nos-ho bé i cremar-la. Sobretot és important cremar-la. Quan vaig rebre l'encàrrec d'aquesta falla, jo vaig fer una sèrie d'esbossos, d'aquests esbossos triarem el que més ens pareixia que es podia acoplar, i jo, com que sé que això moltes vegades és difícil de comprendre, farem en el meu estudi farem una maqueta a escala per a que poguérem veure com era el projecte. I avui en dia el que vam veure en la maqueta és el que tenen així reflexat. Els palos són els entrebancs que edifica la vida. Al mateix temps, els palos formen una gran C, una C de ciutadania, de cultura, de camí, i que està emmarcada dins d'una rotja, perquè moltes vegades perdem aquesta visió que tenim de ciutadà o de cultura, i llavors el que fem és fer una alerta de que, ojo, no hi ha que perdre aquest camí. Aquests tipus d'encàrrec sempre a mi m'ha fet molta il·lusió, perquè, clar, si de menut sempre hem viscut rodejats de festes de foc, ser partícip d'aquesta festa de foc és molt important, almenys per a la meva persona. I, clar, ara ja és aquesta cosa, que ara quan la veus plantada és quan te dona pena de cremar tot l'esforç que ha sigut un any. L'experiència, nosaltres no anem a acabar-la així perquè anem a tornar, tancarem el cercle. Nosaltres hem obert un cercle que és en falles, n'hi ha un pal fora de la falla que està ple de desitjos, i aquests desitjos passaran a Sant Antoni i després passaran a Sant Joan i es cremaran les següents falles. És a dir, nosaltres hem fet un cicle que ja hem acordat en la falla, continuar-lo per a fer la falla que tanca el cercle del foc en la cultura valenciana. Soy Leonor Ortega López, fallera mayor de este año 2019 de la Falla als Somnis. Vale, cuéntame, ¿cómo ha sido la experiencia esta de montar vosotros una falla? Vale, ¿qué ha pasado? Bueno, pues hoy hemos hecho la planta de la falla grande, y hemos podido participar toda la comisión, cada uno pues aportando su granito de arena o su deseo, representando uno de los palos que forman la estructura central. Y bueno, ha sido un acto muy emotivo en el que la verdad es que lo habíamos planteado y lo habíamos hablado cómo lo íbamos a hacer, pero cuando lo hemos visto en directo pues ha sido como más emotivo de lo que pensábamos. ¿Por qué sois una falla experimental? Bueno, pues somos una falla joven, llevamos 16 años solo, somos una falla que empezó más con el monumento tradicional, empezamos los primeros 3 o 4 años sobre todo con un monumento más tradicional, y a partir del 2006 comenzamos a participar en esta parte experimental, plantamos una falla que era toda blanca, empezamos a hacer cosas innovadoras, ya que somos una falla muy poco tradicional en general con los actos y con lo que organizamos, y desde hace 3 años pertenecemos a la federación. Y bueno, apostamos más pues, por algo novedoso, por la crítica y algo pues, más experimental. ¿Qué tiene de especial esto de ser una falla experimental? ¿Qué tiene de especial? A ver, para nosotros es una forma de diferenciarnos. Es una falla clásica, siempre pues estás en una categoría que no es de las primeras, y es una forma pues de llamar la atención, por así decirlo, de otra manera. Muy bien. Y para ti, a nivel personal, ¿qué ha significado esto de plantar tu falla? Bueno, ¿Nunca habíais plantado vosotros la falla? No, a ver, siempre es un trabajo colaborativo de todos, pero siempre es el artista la que te deja, digamos, la estructura montada, y tú pues adornas, pones el césped, el jardín.
Para mí, bueno, pues ha sido una manera de formar un poquito más parte de todo el proyecto, que empezamos hace ya unos meses con Aureli y con Vicente, y nada, muy bonito, nos ha gustado mucho. Muy bien. Y a la última hemos visto que participa toda la gente, eso también une mucho en lo que es la falla. Sí. Vale, cuando quieras. La verdad que sí, es lo que te estoy comentando, no hemos podido hablarlo todos juntos estos días en Falla se hablará, pero yo creo que a la gente le ha sorprendido, porque cuando fuimos al taller lo vimos y empezamos a hablar del tema, pues cada uno va a poner un palo, la gente tampoco se imaginaba lo que iba a significar. Pero bueno, poco a poco, conforme ha ido avanzando la noche, pues ha habido gente pues, que ha ido en pareja o ha ido con sus niños, y eso pues sí, une.